Hola, sóc el David Guerrero del Viu Molins de Rei i aquest any la redacció del diari digital d'aquí de Molins de Rei, que estem a mes d'aniversari, que fem 10 anys, hem fet un anuari especial. I no per al nostre aniversari, sinó per l'any de la pandèmia. Ha estat un any diferent a tota la resta, ha estat un any en el que hem explicat coses que no havíem explicat fins ara, que han tocat a tot arreu, que no ha estat una cosa de Molins, sinó que ha estat a tot arreu, i que hem singularitzat en aquest anuari 2020, l'any de la pandèmia, en el qual hem deixat de costat les seccions habituals, política, societat, cultura, economia, esports, les quals apareixen però d'una altra manera. El que fem és abordar els efectes de la Covid-19, els efectes de la pandèmia en la societat, en la política, en la cultura i en la ciutadania a nivell local. Ho fem sobretot buscant històries humanes, històries de persones que apareixen a la nostra portada i en les quals diguem-ne, li prestem una especial atenció a gent que era jove, que estava estudiant i que es va posar a treballar i a donar un cop de mà davant la malaltia, als propis malalts, les persones que van superar aquesta malaltia, les que no van poder superar i també a tots aquells voluntaris que van tractar de fer el millor que podien fer, que era ajudar amb el que sabien i donar un cop de mà a la societat. També és un homenatge a persones que, víctimes de la Covid, ens han deixat, com el Vicenç Fernández i el Cento Macià, als quals hem escollit personatges de l'any a títol pòstum per tal de dedicar-los un homenatge que segurament els hi hauríem d'haver fet en vida, però que la pandèmia ens ho ha impedit. Tot això en 64 pàgines a tot color, en les quals hi ha imatges, fotografies, textos, anàlisi també de diferents molinencs i tot explicat en aquest anuari que arriba a la seva 7a edició i que és un producte d'informació local i que a més aquest any serà d'aquells que queden pel record de tot el que hem viscut durant els últims mesos.